Jo surto del món del disseny gràfic, però del món del disseny gràfic de com es feia en aquells moments, quan jo vaig entrar a començar, on la gent normalment volies fer disseny gràfic, entraves en una agència de publicitat d'aprenent i a partir d'aquesta entrada d'aprenent anaves fer-te com a professional, anaves fent l'ofici a dins mateix de l'agència de publicitat. Als 22 anys les agències de publicitat hi ha un canvi molt dràstic, decideixen eliminar els estudis. I l'alternativa que tenia era dir-te, escolta, a veure, o segueixes treballant com a freelance, però com vas a buscar clients quan no tens relació, o transformes la cosa i te'n vas a un altre cantó. I en aquell moment, curiosament, pensava que la part, diguéssim, de la pedagogia és fonamental, perquè estem vivint en un país que el sistema educacional, sobretot tot el que es fa a les escoles, amb tot el respecte pels mestres, és horrorós. Quan són petits i estan a la guarderia, treballen en gomets, enganxen gomets. Enganxar gomets, evidentment, no és un acte tampoc molt, molt creatiu. Després passen dels gomets al pinta i colorea, a la fotocòpia, al no sortir de la ratlla, això en general, hi ha excepcions. Per tant, des del primer moment fins a l'últim, el procés no és un procés basat en estimular el nen a la creativitat o la nena, l'infant, sinó a castrar-los, o sigui, a fer-los petits. Això fa que tots aquests nois i noies que comencen els estudis, doncs quan acaben inclús no els ha servit de res tota aquesta poca cosa que es fa de plàstica. Comencem les classes amb els petits a partir dels 6 anys. I és tristíssim veure com el 100% dels nens, d'aquests nens, quan arriben al taller necessiten 2 mesos, com ell que diu, per recuperar-los. Perquè quan se te senten tots, el primer que et diuen, què puc fer, què puc fer? Ah, quan una criatura de 5, de 6 anys et pregunta si pot fer, vol dir que estan immersos en un sistema que ja els estan reconduint i dient allò que poden fer i allò que no. L'objectiu nostre sempre ha sigut moure'ns en dos eixos fonamentals. Un és la part de la creació i després donar aquelles eines necessàries, que és el llenguatge de les diferents tècniques de l'art. Nosaltres no es copia aquí el taller, mai s'ha copiat, mai. Hi ha una frase que està col·locada al vidre sempre del taller que posa l'art comença on acaba la còpia, perquè la finalitat de l'art és la transformació de la realitat, no fer exactament igual allò que veus. Hi ha una frase molt bonica del Goethe que deia, del filòsof alemany, que deia si tu pintes un gos tal com és, no tindràs una obra d'art, tindràs dos gossos.